bona tarda i benvinguts a la segona conferència de Ciència Prop. En primer lloc, agrair l'assistència a tots els presents perquè el seu suport també fa que Ciència Prop continuï avançant. I, com no, els mitjans de comunicació per difondre els diferents actes que aquí hem organitzat. La idea de Ciència Prop no és altra que apropar la ciència i la tecnologia al públic en general i sempre impartida per persones de cert nivell en les quals visquen de prop i a diari aquestes experiències. Aquesta experiència va néixer en el primer lloc de Jaume Anquera Prost, que va ser el seu compromís quan va rebre el Premi Alevi Narocent, i l'ha mantingut i a poc a poc està consolidant aquest fet. Aquesta línia d'investigació que li porta fa que vinguin persones com la que ens acompanya. I la mesclança de formes de pensar fa que la societat pugui continuar avançant. Avui ens acompanya per fer la conferència Giovanni Jaisasinghe, welcome to Vinaròs, persona nascuda a Sri Lanka, investigadora i que actualment està fent un treball a Barcelona, el qual comporta que aquestes idees de la genètica aplicades a l'enginyeria de telecomunicacions siguin un camp ampli i puguem entendre un poc més què està passant diàriament en el que són les telecomunicacions. Per tant, jo sense més preàmbul li dono la paraula a Jaume perquè faci la presentació d'aquesta persona. Buenas tardes, gracias Manolo. En primer lloc, gràcies a la Fundació Caixa Vinaròs, a Manolo Molino, el seu president, Iñaki Romeu. En segon lloc, gràcies a tots vosaltres per estar aquí avui, per acompanyar-nos i voler compartir una estona de divulgació de ciència. I en tercer lloc, gràcies a Giovanni per estar aquí avui entre nosaltres. Giovanni és una investigadora de Sri Lanka, és enginyera de telecomunicació, ha treballat 3 anys en l'empresa privada i actualment és professora en la Universitat en Wanyamba University. Està actualment acabant el seu doctorat en el camp de la genètica aplicada a disseny d'antenes. I gràcies al seu currículum brillant ha aconseguit una beca i va triar Barcelona perquè fa potser 2 o 3 anys, intercanviant alguns treballs, vam conèixer. Llavors va creure convenient que podria ser interessant que aquesta beca estigués destinada perquè pogués venir a Barcelona, a la Universitat Ramon Llull, en la qual estarà un temps investigant i acabant la seva tasca de recerca. On behalf of Ciència Prop's organizers, Dr. Aaron Andújar and myself, Jan Manguera, welcome for joining us today with all of us to share the knowledge about genetic algorithms. So we hope you have a pleasant stay in Vinaròs, that's for sure. So thank you, and we are ready whenever you are. Welcome everybody. I'm Jeevani from Sri Lanka. Today's presentation is on genetic algorithm optimization in antenna engineering. El seu nom és Jeevani i és de Sri Lanka. El títol de la presentació és els algoritmes genètics aplicats a les telecomunicacions, en particular a l'enginyeria d'antenes. So in this presentation, we will look about the evolution of genetic algorithms. Then we will have a look on the optimization process. Further, we will show you some videos about genetic algorithm applications, and we will show you some antennas we have designed using genetic algorithm optimization process. However, in the simplest form, I can say that it is all about finding the best solution. We call it the optimized design. So, for a specific problem, there may be hundreds or thousands or millions of possible candidates. Out of them, there may be several good solutions, but there's one best solution. So, our objective is to find that best solution using genetic algorithm optimization using a full automatic process. A continuació, el que ens explicarà és què són els algoritmes genètics, com s'origina a través de l'evolució de la genètica. Veurem alguns vídeos, alguns exemples per il·lustrar què són això dels algoritmes genètics i al final de la presentació tractarà més el tema en què ja estem investigant, que són els algoritmes genètics aplicats al disseny d'antenes. En definitiva, això dels algoritmes genètics apunta que és per resoldre un problema, trobar una solució quan hi ha molts candidats per a aquesta solució. És a dir, hi ha candidats tant com milions, inclús trilions de candidats. Llavors, buscar la solució
buscant cadascuna de les possibilitats no té sentit, i llavors l'algoritme genètic el que farà és trobar la solució d'entre milions o trilions de candidats possibles a la solució a un problema. So, first of all, we will show you a video where genetic algorithm optimization process have been used to pack some non-convex blocks so as to minimize the space utilized by them. It is a simple application where genetic algorithm optimization is used. Vale, aquest primer exemple que es mostrarà és un vídeo que és il·lustratiu. Se tracta d'un conjunt de peces amb unes formes no convexes i que es tracta d'empaquetar-les d'una forma que ocupin el mínim espai possible. Llavors hi ha infinitats de combinacions i el que fa l'algoritme genètic és anar rotant-les i canviant-les de posició de forma que l'espai que això ocupa dintre d'aquesta caixa, seria com un estoc de material, ocupi el menor espai possible. This is another example. It is called traveling salesman problem. Here the blue color dots represent cities. It is like a map. So a salesman has to cover all the cities using the shortest path. So we can use genetic algorithm optimization process to find the shortest path. Here I should mention that in circuit manufacturing, in electronic engineering, we can use the same principle. So a robo arm can be programmed so as to find the shortest path to place circuit components on a circuit board. Això és un problema que s'anomena el problema del viatger, en el que es tracta d'aquests punts blaus, són les ciutats en què un viatger ha de passar per un cop per aquestes ciutats i tornar al seu punt d'origen, de forma que el trajecte que descriu quan recorre aquestes ciutats ha de ser el mínim possible. Això sembla un problema aquí més o menys senzill, però quan s'augmenta el número de punts és més complicat, i el que comenta és que, tot i ser un exemple acadèmic, això s'aplica a la vida real quan, per exemple, un robot tracta de construir, integrar components en un dispositiu, com un telèfon mòbil, i que ha d'integrar molts components. Llavors, aquest recorregut s'ha de minimitzar per tal que el robot vagi més ràpid i que també tingui més moviments perquè el robot duri més temps. Llavors, això s'optimitza amb l'algoritme genètic que al final troba aquest recorregut que és, entre tots els milions possibles, el més curt. Aquest trajecte de color verd és el més curt possible. So now we will look at the evolution of genetic algorithms. This is Charles Darwin. He was in United Kingdom in the 19th century. At that time people believed that the world was created by the God in 7 days. But Charles Darwin thought in a different way and he proposed the theory of evolution, which is occurred by the process of natural selection. So he told the living beings, that means animals or plants, the living beings best suited to their environment can survive well. If there is any species that is not suitable to the environment, they can't survive and they will be vanished. So these suitable living beings reproduce, passing their characteristics to their offspring. So gradually the species changes over time. Likewise, he laid the foundation of the theory of evolution in his famous Beetle Voyage. Tenim un punt de partida en aquesta teoria de l'evolució amb Charles Darwin en el segle XIX, en el que havia una teoria que era la teoria creacionista, proposada per Déu, en què en 7 dies es va crear el món, recolzada per els més fonamentalistes, i que va ser Darwin qui va proposar una teoria evolucionista en la qual les espècies, els humans, les plantes i els animals, se van adaptant al medi. Llavors, aquelles espècies que millor se van adaptant al medi són les que van sobrevivint i d'alguna forma van traspassant el seu material genètic a les generacions posteriors. Va deixar el seu legat científic, va ser fruit d'un viatge que va fer al voltant del món i que va deixar constància en el seu viatge amb el vaixell Beagle.
This is an example about evolution of genetic algorithms. So in the first figure it shows a birch tree which is white in color. So the majority of insects are white in color. So when they lay on the birch tree they are invisible. So they can survive well because the predators can't identify them. However, due to a contamination, the color of the birch tree gets dark. Now, the white insects are very visible to predators, so they can't survive. So what has happened is, the genes which define the color of the insects changed. So now the majority of the insects are dark in color. Now they are invisible to predators while they lay on a dark color tree, and now they can survive well. Una mica seguint la teoria proposada per Darwin de les millors espècies se van adaptar al medi, il·lustra amb aquest exemple de, uns insectes de color blanc conviuen amb insectes de color negre. Quan aquests insectes reposen sobre un bedoll que és de color blanc, els insectes de color més clar no són visibles o són poc visibles als depredadors. I per tant la població que més pondera és la població d'insectes de color blanc. Cap a evoluciona el temps i els bedolls cobren un color fosc degut a la contaminació, i el que passa és que els depredadors veuen més als insectes de color blanc que no als insectes de color negre. Llavors, d'alguna forma, amb l'evolució amb el temps, resulta que es troba que els insectes que més predominen són els insectes de color fosc. Per tant, aquest material genètic és el que passa a les generacions posteriors. Another scientist involved in genetic algorithm is Gregor Mendel. He is known as the father of modern genetics. He studied 7 traits of pea plants. The features of pea plants such as the color, the shape, the size in different parts of the pea plants. So he found that some of the characteristics of the parents are passed to their children, and some of them are dominated while some of them are hidden. So sometimes the characteristics which are available in the parents are not can't be seen in their children, but in their grandchildren they will reappear. So as this figure shows, there are 2 grandparents, one of them is tall and the other one is short. So they have a child which is tall and it is mated with another tall one. Now both parents are tall. Thereafter they will be having a child, but the possibility of having a short child is 25%. So if this will be happen, the child will not be like their parents but like one grandparent. This law is called laws of Mendelian inheritance. Un altre científic molt famós és Gregor Mendel, que va investigar, conegut com el pare de la genètica moderna, va néixer a la República Txeca, i que va fer durant la seva vida molts experiments amb pesos. Llavors, el que va trobar a base d'experimentar i observar és que els caràcters dels pares se van transmetent d'avis a pares i de pares a fills, va determinar d'alguna forma que hi havia una informació dominant, en aquest cas il·lustra un arbre de pèsols amb el que té una alçada gran, que se casa d'alguna forma amb una que té una alçada menor. Com aquest és un dominant, els fills són d'una alçada gran. Però aquesta informació genètica no desapareix, sinó que torna a aparèixer en la generació dels fills, en el qual aquí veureu que hereden propietats dels pares, però també apareix el que abans estaven en els avis. És a dir, que d'alguna forma aquest material genètic no es perd, sinó que queda aquí amagat i es va transmetent. I després ja dependrà que s'adapti millor al medi, que pugui aparèixer o no. Jo li comento que amb aquests experiments el 25% són
pesos petits i els altres 35% són pesos més grans degut a que provenen d'un gen que és el predominant. No? So nowadays genetic algorithms is used in various fields to solve difficult problems, complex problems. So we will identify why they use genetic algorithms to solve problems in the field of engineering as well as other fields. So one reason is for a specific problem there may be millions of possibilities. To find the best one, we have to check the performance of each and every individual. It is time consuming. But if we will use genetic algorithms, it is very quicker because in genetic algorithms it is not necessary to find the suitability of each and every individual to find the best one. Further, no human interaction is needed in the process of genetic algorithm optimization. It is an automatic process. Once we feed the parameters to a computer, it finds the best solution on behalf of us. For an example, here there is a large square and it is divided into small squares, 64 number of small squares. For an application, we have to find a geometry, a pattern which is suitable for our design. So if we will consider how many possibilities are there, the possible combinations are 2 to the power of 64. So if we will consume 1 minute to find the performance of an individual, it will consume billions of years. That means it is impossible. So believe me, if we will use genetic algorithms, it will consume only 50 hours to find the best one. La justificació de per què els investigadors utilitzen els algoritmes genètics. El punt de partida és en un problema, que veurem més endavant, en el qual hi ha milions de candidats que poden ser solucions a un problema. Només hi haurà una que serà la solució. Si un utilitzés la força bruta, és a dir, agafés un ordenador i tots aquests candidats el volgués testejar, veure què passa, és un procés tan gran que no hi ha prou temps a l'univers per poder portar a terme aquest problema, perquè hi ha tantes combinacions que surten milions i milions d'anys, i el món no té tants anys. És un procés, per tant, els algoritmes genètics que veurem que troba la solució de forma molt ràpida, i punt número 2, que és de forma automàtica, és a dir, el científic, l'enginyer, crea el seu programa, el seu codi, i només sense interacció humana, aquest algoritme convergeix, és a dir, al final va trobant les combinacions que sigui amb l'evolució genètica per trobar la solució. Per exemple, imagineu que tinguem, per lo que sigui, hem de trobar una certa geometria que per lo que sigui és útil per resoldre un problema i que hi ha una geometria que compleix una certa prestació. Si un volgués dir, bueno, doncs anem a provar totes les combinacions de figures que hi ha aquí. Si un fes el càlcul matemàtic de quantes figures hi ha aquí, tenint en compte que es poden trobar blanques o blanques i blaves, arriba que surten 2 a la 64. 2 a la 64, si feu el càlcul, són milions i milions. Només que triguem un minut per avaluar el comportament de cada candidat per saber si és bo o no és bo, el temps que surt són bilions, que són bilions americans, això per tant són 1.000 milions, 1.000 milions d'anys. Estem parlant de tant temps com té l'univers, quasi. Llavors, és inviable. Amb la intel·ligència de l'evolució genètica de combinar espècies, l'algoritme genètic, per un problema d'aquesta magnitud, veurem que en un dia pot trobar la solució, i de forma automàtica. So there's a different vocabulary in the genetic algorithms. I will introduce you some terms. First one is generation. That means a group of candidates. They are different from each other. Like human beings, they are different from each other.
Then parents, that means a pair of candidates, we can select them randomly. No need to be consecutive to, we can select them randomly. And the characteristics of these individuals are stored in the chromosomes. They are called chromosomes like in human beings. And these chromosomes are represented by zeros and ones. They are called genes. So finally we have to work with zeros and ones. Una mica per introduir uns termes bàsics, quan parlem d'algoritmes genètics, partim al principi d'una població inicial de candidats, no sabem si són solucions, si és una solució al problema, és igual, són candidats que se creen de forma aleatòria i d'aquests candidats en triem, per exemple, dos, un pare i una mare, per generar més població. Aquest pare i aquest mare, d'alguna forma, per treballar amb ordinadors, el que es fa és la informació associada a aquest pare o a aquesta mare està vinculada amb un cromosoma. És a dir, el cromosoma és com si fos un carnet d'identitat que són zeros i uns. Llavors, cada pare porta el seu cromosoma que d'alguna forma estarà vinculat a com serà el seu comportament. Llavors, amb els pares comencem a fer combinacions per veure com això va evolucionant. So this figure shows the genetic algorithm optimization process. The first figure shows an initial population. They are created randomly. There may be good parents, there may be bad parents. They are randomly created. Then we can select a pair of parents randomly. It is also random. We don't know whether they are the best or whether they are the worst. We can select pair by pair. So one pair is selected and the process called crossover is performed on them. Now there are two different children. They are different from their parents, and then now there are parents and children. So thereafter the operation called mutation is performed. Now they have some unique features than their parents or grandparents. Thereafter, now we will have an expanded generation because there are parents and children. Now we have to check the suitability of each and every individual to select who are the best. So we check their suitability and find the best people and then send them to the next generation. So throughout the process, the number of individuals in a generation is maintained same. The process is repeated until finding the best solution. Per il·lustrar com funciona un algoritme genètic, imaginem que partim d'una població, que una població no és més que un conjunt de possibles solucions, són candidats. Aquests candidats, cadascú aquí amb un color, groc, marró, lila, blau, porta la seva, com abans hem vist, els seus cromosomes. D'aquests, per exemple, en triem dos, que anomenem els pares, en aquest cas el de color groc i el de color lila, com aquí veieu, i apliquem una operació que vol dir creuament, és a dir, tenen uns fills. Aquests fills, què passa? Doncs que hereden propietats dels pares. Si us fixeu, aquest fill té una part lila del pare i una part taronja de l'altra mare, i l'altre fill al revés. És a dir, estan heredant d'alguna part alguns cromosomes del pare i alguns cromosomes de la mare. Aquesta població, amb pares i fills, a més, se li aplica el que es diu una operació que és la mutació. Que la mutació és canviar-li alguna cosa, per exemple, aquí aquest element que era de color groc, ara se muta, és a dir, com si agafes un gen i es canvia. Llavors hi ha un element. Llavors, amb tota aquesta població, el que es fa és s'analitza un per un i se mira si compleix la solució, és a dir, si allò dona el que volem o no, i s'ordena. S'ordena d'una forma que els que millors es comporten, es podem endreçar de més bo a més dolent, per exemple, un criteri que fos, això no ho dic ella, però ho dic jo per apuntar, que fos, per exemple, l'alçada o el pes, o que fos, ordenaríem de més pes o més alçada, i d'alguna forma aquí el que faríem és quedar-nos amb els que compleixin un cert requisit, i els altres els descartaríem. I aquest procediment tornaria a la cadena fins que, amb l'evolució, amb el temps, sempre tindríem
una població en què els millors elements sempre estan en la cadena més alta. I eventualment arribaria un moment en què trobaríem que el millor element, que està situat en la cadena més alta, seria la solució al nostre problema. So, here we will look what is the crossover operation. There are two parents, parent 1 and parent 2, and it is mentioned a crossover point. So what happens is the child 1 get the first part of chromosomes from parent 1 and the rest from parent 2. Child 2 get first part of his chromosome from parent 2 and the rest from parent 1. So now there are 4 different chromosomes. However, the children may be good than parents or worse. We can't predict. It's random. Vale, per entendre una mica com els pares se van juntant per crear fills, imagineu el cromosoma que abans hem vist, que eren 0 i 1, que corresponen a un pare, aquí on fica sub 0 seria un 0 o un 1, això correspondria al cromosoma d'un pare, això correspondria al cromosoma d'una mare, i imaginem que agafem el que es diu un punt de creuament, en el qual part d'aquesta informació d'aquests gens se passen al fill número 1 i l'altra part que li queda per completar el cromosoma l'agafem del pare número 2. De forma que aquest fill té una certa informació del pare 1, en aquest cas del 0 al 7, i el que li queda de l'altra mare. I en canvi l'altre fill té informació del pare 2, de la mare, per exemple, des d'aquesta part i el que li queda del pare. No sabem si aquests fills són millors o iguals o pitjors que els pares. Poden ser millors, també poden ser pitjors. Llavors, quan se fiqui a avaluar amb el procediment, ja s'endreçaran i si eventualment aquest creuament hi ha un fill que és millor, ja es ficarà en l'alt de la cadena i serà el que després donarà fills. És a dir, sempre es tracta que els millors elements quedin cap a dalt perquè els fills vagin heredant propietats dels pares. I si no són bons, s'eliminaran. The second operation is called mutation. Here you can see there's a gene 0. We can randomly select the mutation point. So if there is a 0 in the mutation point, it is changed into 1. If there is a 1, then it is changed into 0. Why is that? If we will perform only crossover operation, the children always get the characteristics from their parents or grandparents. Nothing unique for them. But mutation ensures that no potential solutions are lost. There may be unique features in children. One example is the snowflake gorilla. He has a mutation, so his color was white. Different from his parents or grandparents, he is different because the genes which defines his color has been mutated. However, it's a weak gene, so in the next generation it was not appeared. A banda de l'operador creuament, que va agafant material dels pares, un altre operador molt important, i l'últim que descriurem, és la mutació, que és agafant senzillament el DNI, el cromosoma que correspon a un individu, agafant un punt aleatori, el que es diu el punt de mutació, doncs s'agafa aquest gen, en el cas que és un 0, i se muta a un 1, o si és un 1, es muta a un 0. De forma que s'ha introduït un nou element en aquesta població. I per què es fa això? Es fa això perquè imaginem, si no s'inclogués aquesta mutació, el que podria passar és que si els fills van heredant propietats dels pares, podria ser que al final aquella població es quedés estancada i no podés arribar mai a trobar la solució millor. I en canvi, si s'inclou una mutació, eventualment podríem trobar un element mutant que fos millor que els seus progenitors. Si això passés, aquest element, quan fos avaluat i se determinés que és un element molt bo, se ficaria a l'alt de la cadena i tindria fills. Si no, s'eliminaria. En el cas, per exemple, aquí teniu una mostra que seria el floquet de neu, que tenia una mutació que va causar el seu albinisme. Si, per exemple, hagués pogut tenir un albinisme, per el que sigui, li hagués aportat algun benefici o alguna cosa, tindríem més goril·les que fossin de color blanc.
Llavors, d'alguna forma, la mutació el que assegura és que la població no convergeix cap a una cosa estancada, sinó que eventualment puguem trobar un nou individu i llavors la població aniria a convergir cap a una solució sempre millor. So now there is another video showing how genetic algorithms can be used for optimization problems. Here it is similar to a travel salesman problem but with many number of cities. So practically it is difficult to find the shortest path manually. Here also we can use the same procedure, same principle when manufacturing circuit boards in electronics engineering. A robo arm can be programmed so as to place the circuit components using the shortest path, so it will be very quick and in mass production it will be very useful. Això és un altre exemple del que s'anomena el problema del viatger, en el qual es tracta de trobar el recorregut mínim d'un punt de partida a un punt final. L'exemple il·lustra el mateix exemple que hem vist abans, però amb més punts. I tornem a insistir que és un exemple acadèmic, però que té un vincle amb el món real. I el món real, per exemple, podria ser el muntatge per una cadena de producció en massa d'un robot que ha d'integrar mils components, per exemple, en un telèfon mòbil o en un dispositiu, i que ha de determinar aquest moviment que fa el robot sigui el moviment més curt perquè sigui més ràpid de muntar i a més el robot faci menys moviments perquè el robot no es degrada. I per tant això té molt interès en aquelles cadenes de producció on se produeixen molts dispositius. Aquí podeu veure una mica la ruta que ha trobat l'algoritme genètic, que és la més curta de les milions i milions de candidats que existeix i que té aquest problema com a possibles solucions. This is another example where genetic algorithm optimization has been used. It is called genetic evolution of wheeled vehicle. So we will watch this one and Dr. Jaume will explain further. Hem vist explicar aquest exemple perquè és un exemple que m'ha agradat particularment, llavors m'ha donat llicència perquè ho expliqui amb les meves paraules. En aquest vídeo el que veurem és una població de motos que se creen de forma aleatòria per recórrer un terreny. Llavors les millors motos són les que van arribant més lluny. La millor moto és el pare, llavors quan hi ha algun fill que millora al pare, doncs se situa en la cadena. Llavors es tracta que aquestes motos han de saltar uns obstacles i depèn de la seva massa, de la seva velocitat, podran arribar o no. El tema és que quan un element arriba, els fills que venen al darrere hereden les propietats d'aquest pare. Llavors, si us anem fixant, arriba un que té una limitació fins que, eventualment, si tots els fills hereden aquesta propietat, no arribarem més lluny. Llavors, haurà una mutació que donarà un nou element millor, que aquest que està aquí ara, que serà el millor, que està sempre aquí baix, i per tant, quan aquest nou element arribi més lluny, els fills que tindrà al darrere heredaran les propietats del pare. D'alguna forma això il·lustra un procediment per anar convergint, a mesura que el temps evoluciona, convergint a la solució. Si us fixeu ara, l'objectiu és arribar al final i saltar la rampa. I observeu que totes aquestes motos tenen les rodes molt properes i els costa pujar aquí dalt, depèn de la massa, i arriba eventualment un moment en què hi ha un individu que arriba més alt i us fixareu que té la distància entre les rodes més grans. I a partir d'allà, al cap d'un instant, els fills que ha generat, tots tenen les rodes més grans i hi ha un que serà millor encara que el pare, que és el que aconsegueix saltar aquesta rampa. Llavors anem a veure com aquests se van lluitant, no van trobant la solució, encara tenim aquest com a millor element. I ara us fixareu que sortirà un nou element que substituirà aquest que està aquí baix i veureu que la distància entre rodes haurà augmentat. Té més força per poder escalar. Aquest que està aquí, el negre. Us fixeu, aquest és el millor. I al cap d'un instant veureu que tots els fills comencen a aparèixer molts fills amb aquest caràcter de les rodes més separades. Fixeu que cada vegada surten més elements, tots així. Hi haurà un d'aquests que serà el millor element, en particular aquest que està aquí, que és el que ha aconseguit
recórrer tot el camí i arribar a la solució. Llavors, fixeu una mica com a resum que se crea una població inicial de forma aleatòria, és a dir, no cal que l'enginyer, el científic, pensi en com és la solució, la genera de forma aleatòria, l'algoritme genètic ja agafarà d'aquella, encara que siguin molt dolentes, doncs de les menys dolentes se crea amb les millors. Aquelles millors les va creuant per generar nous fills, que suposa que tindran prestacions paregudes als pares. Alguns millors, alguns pitjors. Alguna mutació donarà eventualment algun element que pugui ser millor. Llavors, en funció del temps, a mesura que el temps va progressant, el que assegurem és que sempre tenim una població que és tan bona o igual que l'anterior. Llavors, amb el temps, això va convergint a trobar la solució final. Not only in engineering, in the field of engineering, genetic algorithm optimization can be used in the field of medicine also. So this video is about a radiation therapy which has been optimized using genetic algorithms. Els algoritmes genètics, entre moltes de les aplicacions, en aquest cas es tracta d'utilitzar per teràpia amb radiació, per temes de càncer, en el qual un feix de llum ha d'atacar un punt, un tumor, llavors depenent una mica de l'angle d'arribada i del temps d'irradiació que es pot eliminar correctament aquest tumor i impactar menys a les altres cel·les. Ho explicaré a continuació amb aquest vídeo. Llavors, el que fa aquí l'algoritme genètic és, de totes les possibilitats que hi ha, és a dir, depèn de l'angle d'arribada d'aquest feix de llum, d'aquest feix de radiació i del temps d'exposició, aquí hi ha moltes variables, és a dir, depèn de l'angle d'arribada i del temps, doncs hi ha una que el que fa és que ataqui d'una forma òptima al tumor i, a més, li podem ficar, altres restriccions, com podria ser que minimitzar la necrosi, és a dir, que no mati cel·les que siguin bones. Llavors, per una banda, es tracta d'eliminar el màxim possible el que seria el tumor i, per altra banda, a més, no matar cel·les bones. Llavors, quina combinació és la bona? Hi ha milions de combinacions. Llavors, amb aquest procediment, el que es troba és, amb una simulació a partir de radiografies en 3D i una simulació numèrica, és trobar quin feix de radiació és l'òptim per incidir i amb el temps adequat per matar un cert tumor que està aquí il·lustrat amb color groc. I, a més, no matar cel·les que siguin cel·les bones. Seria un exemple d'aplicació dels algoritmes genètics. Likewise, genetic algorithm optimization can be used in various fields such as mathematics, scheduling, data analysis, economics, networking, circuit design, and also in antenna engineering. El camp d'aplicació dels algoritmes genètics abarca un gran nombre de disciplines, la matemàtica, la programació, l'economia, xarxes de comunicació, circuits i el tema que aquí ens toca, que avui us parlaré ara a continuació, és l'enginyeria d'antenes. Now we will look at patch antennas. The first figure shows a patch antenna, microstrip patch antenna. They are simple and there is a conductor on the top of the antenna. So the conventional patch shapes are rectangular or circular, square, triangular, like that. However, when the conductor is having a classical shape, the performance is not good. So we can use genetic algorithm optimization to optimize the pattern of the patch, pattern of the conductor. So once optimizing, we can use microstrip patch antennas for various applications such as base stations, hotspots, mobile phones, laptops, radar systems,
etc. So when we use a classical patch shape, the pattern of the power dissipation is not good. The pattern we want to obtain is shown in this video. So by using genetic algorithms, we can obtain this pattern. Parlarem ara de com optimitzar un tipus particular d'antena que s'anomena antena microstrip, que bàsicament és una antena molt utilitzada, que consisteix en un conductor situat al sobre d'un altre conductor. Les geometries clàssiques, com els rectangles, els cercles, els quadrats, tenen unes certes limitacions. Tot i això, aquestes antenes són molt utilitzades en dispositius mòbils, en antenes d'estació base, les que estan penjades als terrats, en ordinadors, en sistemes de radar. Llavors, d'alguna forma, amb aquest dibuix il·lustra el que seria la radiació, la distribució d'energia que hauria de tenir idealment una antena, per exemple una antena com un hotspot, que vol dir que, per exemple, radiés en una direcció, que l'energia se distribuís en una direcció determinada i no en unes altres. Això és difícil amb aquestes geometries. Llavors, el que es proposa és optimitzar la geometria d'aquest conductor amb l'algoritme genètic de forma que aquesta radiació sigui com nosaltres volem. És a dir, el que abans dèiem avaluar cada element, doncs cada element s'avaluarà segons com sigui aquesta radiació. I la radiació serà, per exemple, una determinada. Si l'element compleix aquesta radiació, fantàstic. Si no, serà descartat. So we will see the effect of crossover and mutation operations on microstrip patch antennas. There is a pair of parents, a father and mother. So this colored area shows the pattern of the conductor. So there's a mother and a father, and they create two children. The child one receives some features from father and some from mother. So they may be good, they may be better than parents or worse. It's random. The other operation is mutation. So we will see how we can use mutation in design of microstrip patch antennas. Here it shows that the conductor is not available, it is empty in this small square, but after applying mutation, there is copper now. The conductor is available now. In this small square, there is the conductor available, but after applying mutation, now that square becomes empty. Anem a veure com aquests paràmetres que abans hem introduït de l'aparellament i la mutació s'apliquen al disseny de les antenes. En aquest cas, amb aquests colors blau i color taronja, se representa el que és el conductor. Abans hem vist un conductor, que era un quadrat, doncs podem tenir geometries tan variopintes com aquestes que estan aquí. De forma aleatòria tenim un pare, on el conductor seria el de color blau, i una altra antena, un candidat, que seria la mare, que tindria, el conductor seria el de color taronja. Per crear uns fils, el que es fa és, per exemple, s'agafa un punt de creuament, com abans hem vist, de forma aleatòria, de forma que es crea una nova antena que hereda propietats del pare, en aquest cas aquests gens, i l'altra part de l'antena se complementa amb una part de la mare. I, anàlogament, el fill número 2 hereda propietats de la mare, en aquest cas aquesta part de dalt, i propietats del pare en la part de baix. De forma que no sabem si aquestes noves antenes són igual, pitjors o millors. Ja es tractarà, després d'avaluar cadascuna, per saber si són millors o són pitjors. Si són millors, se ficaran, com sempre, a dalt de la cadena i continuaran tenint fills. I els fills heredaran propietats dels pares i així successivament. Com hem dit doncs, que abans això podria convergir a una solució però que no fos la millor, s'introdueix la mutació. I la mutació què és? Abans hem vist que era canviar un bit. Doncs aquí seria canviar un gen, o dos, o els que vulguem. De forma que es crea un nou element, per exemple, això seria una antena que és de color blau, aquí no hauria conductor, de forma que una mutació en un punt arbitrari d'aquesta antena se muta i on no hi ha conductor ha de tenir un conductor. O per exemple, on hi ha conductor, aquí sota, doncs s'elimina el conductor. De forma que aquest element, aquesta nova antena, aquest nou element mutant, pot ser que sigui millor que el seu predecessor, igual o pitjor.
En el cas de que sigui millor, serà el que es ficarà com a pare i tots els fills heredaran propietats d'aquest nou element. De forma que amb aquest procediment que abans hem vist, el que assegurem és que sempre anem convergint i anem tenint sempre la població actual és millor que l'anterior. So this is the whole genetic algorithm optimization process on microstrip patch antennas. The first step is creating an initial population. That means some antennas are created randomly. Their performance may be good or bad, we don't know. They are created randomly. Then we select a pair of parents. It's also a random process. So there are two parents called parent 1 and parent 2. Then we perform crossover operation. Now there are two different children called child 1 and child 2. They have different properties than their parents. So however, all the properties they have are from their parents. Now the third operation is mutation. Now they are going to have unique features. Here the black color circles shows the places where mutation has been applied. Now they are unique. In the fourth figure, now the generation is expanded. Now there are two parents and two children. Two parents and two children. Now we want to check their suitability to select the best out of that generation. So we check their suitability, and in this case the parent 1 and child 1 are better than parent 2 and child 2. So they are selected and they are passed to the next generation. Likewise, the process is repeated until find the best solution out of all the possibilities. Això il·lustra d'alguna forma resumida aquest procediment d'optimització de les antenes amb algoritmes genètics. Se parteix d'un punt inicial on de forma arbitrària se genera una població de forma random, on els colors això indica conductor i l'absència de color és no conductor. Se tria de forma aleatòria dos elements que anomenem pares, el pare 1 seria aquesta antena de color taronja, el pare 2 seria l'altre que està aquí, i se generen dos fills, amb el que abans hem dit el creuament. Llavors se tria un punt de creuament i se genera un xiquet 1. Aquest xiquet 1 hereda una propietat del pare i una part de la mare. Igual el xiquet 2 hereda una propietat del pare 2 i del pare 1. Per no perdre o per que no convergeixi la solució a una solució que no sigui la millor, s'inclou la mutació, que es tracta de, com he dit abans, canviar un conductor per no conductor i un no conductor per conductor. On? D'una forma aleatòria. O sigui, això se deixa a llibertat del dissenyador d'aquest algoritme genètic. De forma que el que tenim ara és una generació on tenim el pare inicial, els pares inicials i els nous fills. Llavors, què es farà? Doncs el que es farà és avaluar, és a dir, se simula, s'avalua el comportament d'aquesta antena, d'aquesta antena, d'aquesta antena, d'aquesta antena i es compara amb un requisit, el que sigui. I s'ordena, és a dir, s'ordena de més bo a més dolent. I per tant, en aquest cas, imaginem que els més bons sigui el pare 1 i el xiquet 1, i els més dolents siguin el pare 2 i el xiquet 2. Per tant, el pare 2 i el xiquet 2 s'eliminen d'aquesta generació i ens quedem amb els millors elements. De forma que es torna a iniciar un procediment on ara els pares serien el pare 1 i el xiquet 1. De forma que això torna a pegar la volta tantes vegades com sigui necessari fins que trobarem al final del temps, que ja veurem com es pot trobar, que l'element que està situat a l'alt de la cadena és la solució al problema. So, here we will watch a video how the pattern of the conductor of a microstrip patch antenna improved over generations. Això il·lustra d'alguna forma l'evolució de com seria la geometria d'una antena. En color blau és el que és conductor i el que és blanc és no hi ha conductor. Aquí només il·lustrem el millor element, és a dir, aquella població que tenim
ens quedem només amb el millor element com va canviant en funció del temps. D'alguna forma, el que il·lustra aquí és, hem volgut il·lustrar en color roig, que al principi hi ha un element que no és molt bo, però a mesura que el temps va evolucionant, aquest element que està sempre, el millor element de la població, cada cop és millor, fins que eventualment arribem a una geometria com aquesta que està aquí, que té el comportament que un volia. El comportament doncs, és algo que ja no explicarem perquè és algo que és molt tècnic, però entenem com que aquí hem arribat a la solució al problema. Now we will show you a microstrip patch antenna which have been designed by us for multiband operations. You can see the pattern of the conductor, and the number of possibilities are 2 to the power of 63. So if we will check the performance of each and every individual, it will consume 300 billion years. But we could obtain the optimized design using a computer within 50 hours. Aquest exemple il·lustra una de les antenes dissenyada dintre del treball de recerca de Giovanni, que és una antena multibanda, multioperació, en el que d'alguna forma s'ha optimitzat aquesta geometria per complir un cert comportament. En aquest cas, multibanda vol dir que l'antena operi d'una forma igual en diferents sistemes de comunicació, i d'alguna forma el que aquí il·lustra és que si un volgués resoldre de forma bruta, és a dir, provant totes les combinacions possibles d'antena, hi ha 2 a les 63 diferents geometries que només que trigués un minut per analitzar cadascuna trigaria 300 bilions d'anys. O sigui, impossible. Amb 50 hores, és a dir, un dia, s'ha arribat a aquesta solució, de forma automàtica, és a dir, inclús sense intervenció humana. L'ordinador ha començat a pensar i ha anat a fer un cafè, ha vingut i ha trobat la geometria. For some applications, we have to keep the size of the antenna very small. For an example, if we want to build an antenna to be integrated in a mobile phone or a laptop, the size should be small. So here we show you a miniature antenna we have designed for Bluetooth Wi-Fi applications. The whole volume of this antenna is 30 by 70 by 5 cubic millimeters. We could design it having such a small volume thanks to the genetic algorithm optimization. Un altre camp d'aplicació dintre de l'enginyeria d'antenes és intentar buscar geometries per fer antenes molt petites. En el cas que es vulgui integrar antenes en un headset, en un laptop, de forma que quina és la geometria que millor es comporta, li deixem a l'algoritme genètic que vagi evolucionant fins a trobar quina és la geometria candidata que compleix de certes prestacions. Llavors, això és un altre camp d'investigació dintre de la línia de recerca de Giovanni, trobar antenes molt petites per aplicacions com els dispositius mòbils. This is a high directivity antenna, again designed using genetic algorithm optimization. Here the number of possibilities are 2 to the power of 100. Then it will consume 40,000 trillion years. But believe me, we could obtain the optimized design within 70 hours using an automatic process. Este és un altre exemple d'una antena que s'anomena alta directivitat, però en definitiva aquí el que enfatitza Giovanni és que us fixeu en que si un volgués testejar tot el nombre de possibles solucions seria 2 a la 100, que només que trigués un minut seria un número que és quasi impronunciable, 40.000 trilions d'anys. O sigui, surten números que són immanegables. Utilitzant la intel·ligència d'aquesta evolució genètica, amb un ordinador convencional, estem parlant d'ordinadors convencionals, no estem parlant de grans màquines, amb un ordinador convencional aquest problema se resol en 2 o 3 dies. I aquest és un cas d'una antena que s'anomena una antena molt directiva, per certes aplicacions on se vol centrar l'energia en una determinada direcció. I una mica fixeu-vos en un disseny no intuïtiu. Aquesta geometria és una que un enginyer no hagués arribat mai, perquè és un disseny totalment fora de lo comú. Hi ha altres tècniques, però això queda fora de lo comú.
Here again a high directivity antenna designed by using genetic algorithm optimization having a rectangular profile. Here this figure shows an anechoic chamber where we can use to measure the performance of microstrip patch antennas. So the video shows how we have taken measurements. Este és un altre exemple on s'il·lustra un altre tipus d'antena, també d'antena que intenta concentrar molt l'energia i que torna a tenir un disseny no intuïtiu. En aquest cas la restricció era, a més de que tingués una certa prestació electromagnètica, també una restricció física, que havia de tenir una mida que pogués estar encapsulada dintre d'un rectangle d'unes certes mides. És a dir, se li pot ficar múltiples restriccions en aquesta optimització. O sigui, és un mètode molt potent. I d'alguna forma, només per il·lustrar com se mesura, com s'avalua les prestacions d'una antena, aquí el que veiem és una fotografia, el que s'anomena una cambra anecoica, del grec, el que vol dir és això que no hi ha eco, és a dir, aquesta antena radia, i aquí hi ha uns sensors que el que fan és rebre l'energia d'aquesta antena i es pot determinar les prestacions d'aquesta antena. En aquest vídeo s'il·lustra aquesta anella que té un munt de sondes, que és com si fos un escàner, que el que fa és va adquirint la radiació que aquesta antena emet, a mesura que aquesta antena va rotant, que llavors d'alguna forma se té tota la informació de com aquesta antena radia en l'espai. És una de les eines que els enginyers i els científics tenim per avaluar alguns dels molts paràmetres que una antena té. Now I'm going to conclude the presentation. Now we know that genetic algorithm is an optimization technique that can be used in many fields of science and engineering, and it is very useful when the solution space is extremely large. And further, genetic algorithm is a natural inspired process which uses crossover and mutation. So, genetic algorithm optimization opens the window to a full automatic design. And further, we presented some antennas we have designed using genetic algorithm optimization. Com a conclusió de la presentació, hem vist que l'algoritme genètic és un mètode d'optimització que no només abarca el camp de les antenes, sinó un camp molt vast dintre de l'enginyeria i la ciència. És un mètode molt útil quan el nombre de possibles candidats és molt llarg. Llavors, el mètode de força bruta és impossible abarcar el problema. Com heu vist aquí, estem parlant de problemes de trillons de combinacions possibles que és inhumà tractar-les buscant la solució testejant-les totes. És un procés que heu vist que està inspirat en el procés natural, és a dir, hi ha aparellaments, se creen fills, hi ha mutacions, s'evalua la població, la que millor s'adapta al medi se crea, com aquell exemple que hem vist abans dels insectes, i els que no van desapareixent. Llavors, a mesura que el temps va avançant, sempre les millors espècies estan assegurant que el comportament sigui igual o millor que la generació passada. És un procés totalment automàtic, és a dir, es pot programar amb ordinador, amb simuladors, de manera que amb la gràcia del científic i de l'enginyer per programar aquest procediment, obri la finestra a que és un procediment de generar o de trobar solucions de forma robòtica, és a dir, quasi no intervé la mà humana. És a dir, és quasi un robot que està creant alguna cosa o trobant una solució per nosaltres. Per tant, obri un nou món que pot ser una alternativa, un complement a les tècniques més convencionals utilitzades pels científics i pels enginyers per trobar solucions. I que en aquest cas, en aquesta presentació, a banda d'il·lustrar exemples divulgatius en altres àrees, hem volgut il·lustrar alguns exemples particulars de com dissenyar antenes per complir unes certes prestacions inspirades en algoritmes genètics i que donen resultats d'antenes no intuïtives, però que compleixen els requisits que l'enginyer imposa per a que sigui la solució que ell està buscant. Finally, I would like to thank Dr. Jaume Anguera for giving me this opportunity, and Foundation of Kaiser Winners for supporting this event, and all of you for being with us. In my language, I will say Stuti.
agraeix a tots vostès que avui heu estat aquí compartint el temps amb aquesta conferència, a la Fundació Caixa Vinaròs, i que, en el seu llenguatge, aquestes lletres que estan aquí, això vol dir moltes gràcies.